Radio Arrels va néixer el mes de maig de l'any 1981 en un pis de militants catalanistes del barri de Sant Jaume, a Perpinyà. Des del començament, l'objectiu va ser clar: oferir una programació 100% en català per garantir una presència estable de la llengua en el territori. Actualment, emetem des de 4 freqüències amb estudis a Perpinyà, Prada i Ceret. Cobrim les comarques del Rosselló, Vallespí, Conflent, Cerdanya, Capcir i Fenollet. Gràcies a això, podem arribar a totes les cases, a tots els cotxes de Catalunya Nord i ens permet ser una veritable eina que potencia l'ús social del català en comarques on la nostra llengua perd cada cop més terreny. Tot i el reconeixement i la fidelitat d'un ampli públic, Radio Arrels es troba avui en una situació econòmica crítica. L'increment generalitzat de costos, la baixa de subvencions públiques i la dependència de fons institucionals fan que el futur sigui incert. La situació es complica encara més davant la possible arribada de governs d'extrema dreta a l'estat francès, que podrien qüestionar el suport actual a iniciatives com la nostra. Aquesta incertesa posa en perill no només la continuïtat de l'emissora, sinó també els llocs de feina i la nostra missió de servei públic compromès amb la llengua. És per això que fem una crida directa a tots aquells que creuen en la importància de preservar la llengua i la cultura catalanes. Ara, més que mai, necessitem el vostre suport. Cada donatiu, gran o petit, contribueix a garantir la continuïtat de Radio Arrels, protegir els llocs de treball i mantenir viu aquest projecte. Us convidem a participar activament a través de la plataforma donatius.radioarrels.cat. També ens podeu ajudar compartint aquesta pàgina a les vostres xarxes socials i als vostres amics i familiars. Amb el vostre suport podrem assegurar la nostra tasca de mitjà de proximitat i seguir fent arribar el català arreu del territori. Que ningú no faci callar la veu de Catalunya Nord.